La costa. Un dels trets distintius de Catalunya és el mar. La costa ha estat al llarg de la història una de les seves principals portes d'obertura a l'exterior. Va ser l'eix de contacte amb el món clàssic, amb l'Orient medieval, amb el nord d'Àfrica i amb l'Amèrica dels indianos. Alt Empordà. On el Pirineu toca el mar, la costa s'embraveix i dona caràcter a l'Empordà. Aquest és, segons Josep Pla, un paisatge sec i melangiós, aspre i convulsat, negre i groc, torrat, romput i cataclismàtic. Del Cap de Creus, el punt més oriental de la península, acompanyat sempre per la característica tramuntana, actualment està protegida per la llei. Josep Maria de Sagarra deia que la tramuntana és aquell vent que xiula i que no para, que corre més que els mals i els pensaments. La muntanya i la Mediterrània s'aboquen sobre l'ample plana empordanesa, de vegades mansament i de vegades abruptament. És una terra oberta a la innovació i a la creació, on conviuen el geni de Dalí a Portlligat i l'atractiu de Cadaqués, un poble assegut a la falda de l'aigua, perfilat com una església encimbellada sobre dos vessants de cases blanques. El golf i la badia de Roses eren l'espai natural idoni per acollir l'arribada de la civilització hel·lènica. La bellesa de la conjunció de terra i mar hi ha tret un turisme que ha alterat tots els nuclis de població i n'ha generat de nous, com Empúria Brava, sense oblidar la densa història del comtat d'Empúries. L'antiga ciutat d'Empúries, nascuda en una posició privilegiada, ha estat un dels punts d'arribada a la península ibèrica de les civilitzacions grega i romana, i les seves restes són avui una de les referències arqueològiques i culturals més significatives del país. Baix Empordà. El Ter, que des del segle XIII no desemboca a Empúries, sinó a l'Estartit, porta les seves aigües fins a les salades que banyen les Illes Medes. El paisatge i la riquesa faunística van fer dir a Carles Barral: encara que la fotografia postalística i la pintura conformista de menjador burgès n'hagin fet tant d'abús,
Cada vegada que un la voreja de prop, aquesta costa sorprèn amb una bellesa insospitada. A la costa aspra, abans temorosa del mar pels atacs berbers, després atenta al comerç i ara oberta al turisme, hi ha escenaris tan bonics com Begur. Aquí, en paraules de Josep Pla, hi hagué una generació de navegants, després una generació d'indians, finalment una generació de comerciants. I tot això va donar pas a l'actual indústria turística en un dels paratges més grandiosos de la Costa Brava. Calella de Palafrugell suma la blancor de les cases, la verdor de la muntanya i la blavor de les aigües. Per això també Josep Pla diu que és un poble prodigiosament bonic, sobretot vist des del mar. Sobre una part del Port Bo, cada any, al juliol, les havaneres tornen a recordar la Cuba colonial. Palamós, arrelat en el seu port des de l'edat mitjana. Platja d'Aro, amb el seu complex de turisme massiu. I S'Agaró, urbanització pionera del turisme de qualitat, són altres protagonistes d'aquesta costa batejada com a Brava per Ferran Agulló a principis del segle XX, des de l'enlairat mirador de Sant Telm que presideix Sant Feliu de Guíxols. El dinamisme de Sant Feliu poc recorda, a hores d'ara, els comentaris de Gaziel respecte de quan la costa encara s'havia d'anomenar Costa Brava, quan el poble era una població apenes visitada de 4 forasters, una llenca de terra marinera, fistonada de cales i platges desertes. Selva. Entre Sant Feliu i Tossa, el paisatge continua sent el que va encisar Joan Maragall davant d'un mar que li semblava més vell que de costum, més clar i més pur al peu de les altes penyes fosques, gegantinament tallades, totes treballades de balmes i coves. La tossa turística, que ha desplaçat la tossa pescadora, conserva la vigor històrica de les seves pedres, tal com la descrivia el mateix poeta. Avançant-se sobre el mar, veig alçar-se la vila vella, com somni d'antigo entre muralles, merlets i torres en runes, i pels grans esvorancs es veu el mar tremolant a baix, aborós en la platja fina. Lloret, tot i la desfiguració soferta a causa del turisme massiu, encara recorda les paraules que li va adreçar Joaquim Ruyra, que la va veure com una joia en un estoig obert, presentalla de no viatge que la terra sembla oferir al mar.
Sobre aquesta mateixa costa, Blanes continua mereixent les preguntes que es feia Pere Prat i Gavallí. De quin auri repòs fores eixida? De quin plàcid amor ton seny és nat? Ets, Blanes, lluminosa i recollida, perquè saps contemplar la immensitat.